This meeting is being recorded. Perfecte, bona tarda. Benvingudes a una sessió més de sessions d'acompanyament a impulsors de comunitats energètiques. En aquesta sessió d'avui, que és aquesta setena i és l'última ja d'aquestes jornades, que tractarem l'objectiu de fer xarxa, com comptar amb els ajuntaments, l'administració local i sobretot amb aquelles entitats locals del nostre territori. Llavors ens centrarem per un costat primer de tot la part de l'administració pública, que veurem quines són les relacions, per què ens interessa i en què ens poden ajudar, i per l'altra també amb les entitats locals, per veure també quins són aquests enllaços que hi podem vehicular i per què és necessari i important poder tenir aquests agents també sumats a la comunitat energètica. Pel que fa a l'administració pública, primer de tot és dir que és això, que és un agent molt clau per aportar a la transició energètica local, que és on parlàvem ara de que la importància de que les comunitats energètiques siguin locals i que estiguin pensades pel territori, tot i que els ajuntaments no acostumen a participar directament, és a dir, no són un agent impulsor dins la comunitat energètica en les comunitats energètiques ciutadanes, però sí que en algun cas poden tenir una mica més d'implicació i aquí ja caldrà veure cada ajuntament fins on es volen implicar. I ja per últim hem de tenir en compte que l'Ajuntament és un gran aliat, bàsicament perquè, tot i que la comunitat energètica ha de ser independent i no pot dependre d'altres organitzacions, sí que són parts molt importants, perquè ja bé sigui perquè tenen espais públics amb possibilitat de fer autoconsums compartits, o bé perquè ja tinguin equipaments o sàpiguen les necessitats ciutadanes que potser no podem arribar-hi nosaltres com a comunitat energètica. Llavors, aquí per què ens poden ajudar? Quins són aquests exemples que potser són més rellevants per tenir en compte que l'administració pública tinguin en compte la comunitat energètica? Primer, perquè disposen d'equipaments, com hem dit, que ens poden servir tant per fer reunions del grup impulsor o del Consell Rector o de les assemblees anuals que haguem de fer, però també per les xerrades públiques que fem, ja sigui els centres cívics dels barris, dels pobles, o també per qualsevol formació que necessitem, pels contactes que puguem tenir, equipaments, materials, logística i tot el que necessitem. També perquè en cop ens constituïm necessitarem tenir una seu social. Hi ha molts ajuntaments que les entitats sense ànim de lucre del municipi o del poble tenen seu social amb un dels seus equipaments. Aquí ja no caldria ficar la seu social d'un particular, sinó que podríem visualitzar la local. Com hem dit també, per la part de totes les cobertes de domini públic que tinguin, que ens puguin cedir aquests equipaments per poder-hi fer les instal·lacions. Un altre canal molt important, que tenen canals de comunicació per fer difusió d'actes, de xerrades, o fins i tot per comunicar que la comunitat energètica està en marxa i que, per tant, ens poden ajudar a l'hora de fer aquest reclam perquè la gent cregui en nosaltres i també perquè ens donarà una certa notorietat, que l'Ajuntament ens posicioni i que realment la gent ho vegi com un projecte que està tirant endavant i que té ganes de transformar el territori. I ja per últim també que l'Ajuntament és qui, gràcies als serveis socials que formen part de l'Ajuntament o dels Consells Comarcals, tenen enllaços o tenen contactes amb les famílies que potser poden tenir necessitats energètiques i aquí poden ser un canal per ajudar-nos a incorporar tota aquesta mirada de vulnerabilitat dins la nostra comunitat energètica. Però per l'altre costat també als ajuntaments també els interessa que hi hagi comunitats energètiques en el seu territori. I per què els interessen? Primer, perquè es poden beneficiar com a consumidor. També tenen equipaments o tenen instal·lacions que potser ells mateixos no poden tirar endavant o tenen locals que no hi poden fer instal·lacions perquè són uns baixos i no tenen teulada pròpia, però per tant també poden ser consumidors d'aquesta comunitat energètica. I el segon punt, i el més important, és perquè les comunitats energètiques van al 100% alineades amb els objectius municipals pel que fa a la transició energètica, a l'equitat social o la lluita contra la pobresa energètica. I són tres eixos que els ajuntaments tenen l'obligatorietat d'impulsar i desenvolupar i, per tant, la comunitat energètica pot ser un vehicle o una part d'aquestes polítiques que puguin desplegar en el territori. El que està clar és que col·laborar amb l'Ajuntament, o que l'Ajuntament col·labori amb nosaltres i que nosaltres col·laborem amb l'Ajuntament, fa que tinguem millor coordinació per tot el tema dels plans d'energia i tota la sostenibilitat local i que tot el que estem impulsant i promovent des de la comunitat energètica es quedi en el territori, que al final és el que els ajuntaments
valora, no? Que tot el que nosaltres fem es repercuteixi en els ciutadans del nostre poble i ciutat. Llavors parlem dels ajuntaments, no? Però com acostar-nos-hi? Potser a nivell dels pobles més petits el primer punt és més fàcil, no? Perquè qui més qui menys sempre coneixem algú que està posat a dins a l'Ajuntament, podem parlar-hi amb aquelles persones i a partir d'aquí començar a establir converses més informals i poder començar a veure en quins acords de col·laboració podem pactar uns amb els altres. Si no, un altre canal és contactar a través dels correus públics que hi ha a les pàgines web de l'Ajuntament i començar a fer correus electrònics informant de qui som, què volem i començar a concretar una possible reunió. Si no, tenim una tercera via, no? Que seria una cosa més institucional, que és fer una instància en els canals de participació de l'Ajuntament, que tenen l'obligatorietat de respondre'ns a aquesta instància i aquí podríem demanar una cita amb el regidor en qüestió o l'alcalde o amb qui creiem que sigui necessari o amb el tècnic o amb varis, no? I a partir d'aquí fer aquesta reunió més formal i explicar i poder promoure el nostre projecte. I una altra opció, també podem contactar amb qualsevol grup municipal. No cal que només parlem i pensem en aquells que estan governant, sinó tota aquella gent que també està a l'oposició i que, per tant, també són grups municipals del municipi o del poble i que, per tant, també és necessari i important que coneguin de nosaltres perquè també des de l'Ajuntament ens acompanyin a fer aquesta promoció de la comunitat energètica. Aquí us deixem un enllaç que un cop acabem la sessió d'avui us enviarem la presentació. Recordeu que tot això queda gravat també al YouTube, però que sapigueu que hi ha un enllaç que des de Som Comunitats hem elaborat una plantilla o un esborrany d'una carta per comunicar-nos amb l'Ajuntament demanant-los, primer explicant qui som i després demanant-los aquesta reunió formal i buscar aquests acords de col·laboració. És una plantilla editable, us la podeu descarregar i editar i acabar-los de fer-los al vostre gust, però a vegades, allò de per on començo, sapigueu que podeu començar per aquí i a partir d'aquí editar aquesta plantilla que posem a disposició de qualsevol comunitat energètica que ho requereixi. I pel que fa a administració pública, també no podem deixar d'esmentar un treball que ha fet l'Associació Catalana de Municipis, que és un treball molt important perquè un dels principals problemes que ens trobem amb les comunitats energètiques i els ajuntaments és que són coses tan noves el que portem des de les comunitats energètiques que hi ha molts secretaris interventors, que qui no sàpiga és una de les figures que té més pes dins dels ajuntaments, que són persones assalariades als ajuntaments, que a vegades no troben l'encaix de la comunitat energètica amb les lleis que regulen el sector públic. I llavors, aquí des de l'ACM s'ha fet un treball molt ben fet en què s'ha fet una guia per intentar solventar aquests petits decalatges o aquests petits hàndicaps que podem trobar-hi i que, per tant, puguem anar de cares i que podem buscar facilitats a buscar aquests acords. Llavors, ara anem primer a desglossar uns conceptes que apareixen en aquesta guia perquè ens soni una mica el que va, el que tractarem. Per un costat tenim les cobertes demanials. Les cobertes demanials, perquè ens entenguem, són béns de domini públic que l'Ajuntament està fent servir per donar un servei a la ciutadania, però que en aquest cas cedeixen una part d'aquest immoble perquè un privat pugui fer ús d'aquesta part. Perquè ens entenguem. Posem el cas d'una biblioteca que té un servei públic, però que la coberta la cedeix la comunitat energètica. Aquella biblioteca segueix tinguent la utilitat pública perquè està fent un servei a la ciutadania, però la teulada, com que no està fent cap servei, sí que la pot cedir a aquests tercers, en aquest cas seria la comunitat energètica. Un bé patrimonial, això és que les instal·lacions fotovoltaiques són un bé patrimonial, perquè el que s'entén, tot i que és un concepte així una mica abstracte, un bé patrimonial és tots aquells elements que nosaltres podem instal·lar en un lloc, desmuntar i emportar-nos-els a un altre costat. Una instal·lació fotovoltaica està pensada que, per molt que a vegades, conceptualment potser, com dic, costa una mica d'entendre, però seríem capaços de desmuntar-la i poder-la muntar en un altre equipament o en un altre lloc. Això és un concepte que és important que tinguem en compte perquè vol dir que no és un element que queda allà fixe, sinó que és un element que es pot remoure. La cessió d'instal·lació, això és que els ajuntaments poden cedir la infraestructura a entitats sense ànim de lucre, sempre que tinguin aquesta mirada d'utilitat pública, que sempre que estigui pensada per donar un servei a la ciutadania, no per un interès públic. És a dir, un ajuntament no pot cedir la seva teulada perquè un privat
se'n pugui beneficiar, però sí que ho pot cedir a la comunitat energètica perquè se'n faci un ús públic per totes les persones que tinguin necessitat. El quart punt, concurs públic versus adjudicació directa. No? Són dues fórmules que tenien els ajuntaments per intentar traspassar les seves parts de les seves propietats o per acordar els contractes amb aquestes comunitats energètiques que necessitem. Un concurs públic, com diu el seu nom, és públic, es pot presentar qui vulgui, no? Hi ha uns plecs i unes condicions que s'han de complir i llavors tothom que ho compleixi es pot presentar i a partir d'aquí hi ha unes puntuacions normalment i el que tingui millor puntuació és qui guanyaria aquest concurs i, per tant, qui s'emportaria l'adjudicació. I l'altra part és l'adjudicació directa, que no cal que vagi per concurs públic, sinó que senzillament l'Ajuntament diu vosaltres sou els que us en beneficieu d'això. I aquí ja cada secretari interventor buscarà la fórmula que més s'adapti a les seves necessitats. El cinquè punt és l'autoconsum col·lectiu. Aquí sí que potser no cal que ens hi parem massa, que al final és aquest autoconsum que va més enllà d'un sol individu, sinó que es comparteix dins l'entorn dels 2 quilòmetres de radi del punt on hi ha la instal·lació i, per tant, és com si tinguéssim l'autoconsum a casa nostra, però senzillament que la instal·lació està en un altre lloc. I llavors, l'ús privatiu, això és quan s'ocupa temporalment un domini públic, com que parlàvem en el cas de la biblioteca, doncs l'ús privatiu de la teulada seria, en aquest cas, a favor de la comunitat energètica i sempre té un caràcter temporal, que això és el que s'ha d'acordar amb l'entitat de l'Ajuntament. Passem molt per sobre aquest estudi, però sí que és important que els capítols que tenen, els capítols són pocs, el document sí que és molt llarg, i llavors, per no haver d'entrar tot el document, sí que farem 4 pinzellades a cada capítol. El primer capítol parla de la cessió de cobertes demanials, i és a dir, aquí articula com els ajuntaments ho poden fer per cedir aquestes cobertes a les comunitats energètiques perquè puguin fer la seva instal·lació d'autoconsum col·lectiu. El segon capítol parla del mateix, però sense coberta, sinó que parla directament des de sol, des del terra. Com sabeu, hi ha 2 tipus d'instal·lació, la que va sobre coberta o bé la que va sobre el terra. Sobre el terra són 500 metres, en lloc dels 2 quilòmetres que parlava abans d'autoconsum, però hi ha ajuntaments que també posen a disposició els terres perquè se'n puguin fer ús. El tercer capítol parla de la cessió d'instal·lacions municipals. No parlem no cedim la teulada, com parlàvem en aquest cas de la biblioteca, l'Ajuntament cedeix tota aquesta teulada perquè puguem fer nosaltres la instal·lació, sinó que en aquest cas la instal·lació l'ha fet l'Ajuntament i el que cedeix és la gestió d'aquesta instal·lació. Per tant, nosaltres no tindríem permís per la teulada, però sí per la part que ens pertocaria de la instal·lació. El quart capítol parla de com integrar l'Ajuntament com a membre d'una comunitat energètica, com s'hauria d'articular tot això perquè fossin part de la comunitat energètica, la part jurídica. La cinquena seria com l'Ajuntament pot comprar energia autoconsumida d'aquestes instal·lacions que promovin les comunitats energètiques. El sisè capítol parla de com la promoció municipal en quant a mobilitat elèctrica. I el setè capítol, que ja és l'últim, parla de la legalitat i el canvi climàtic, com aquesta normativa de matèria climàtica, com se pot articular a través de l'Ajuntament perquè se'n pugui beneficiar a través de la comunitat energètica. Com us diem, no és un document de lectura, no és un document que sigui abans d'anar a dormir em vaig llegint una mica i que sigui de seguit, però sí que és un document que és molt útil perquè quan tinguem necessitem algun encaix amb els ajuntaments, sabem que hi ha un document que ens pot treure l'entrellat i que ens pot salvar que hi hagin coses bloquejades per part de l'administració. I a més, com diem, s'ha dut a terme a través de l'ACM, que és un organisme que tots els ajuntaments tenen en compte en el seu dia a dia. I llavors hi ha un apartat també molt interessant en el mateix document, que són els annexos. En aquest cas hi ha 7 annexos que són d'exemples que ens poden servir i ja no només per quan estem parlant de l'Ajuntament, sinó que ja veureu també que a nivell d'ús intern potser també ens pot interessar com a comunitat energètica. Els 2 primers és el tema del plec de concessió de les cobertes, un en concurs públic i l'altre amb adjudicació directa. El tercer annex és el plec de cessió d'instal·lacions que hem comentat abans. Llavors,
Aquí entren 3 annexos molt interessants, un quan ens volem fer societat limitada, un altre quan ens volem fer cooperativa o un altre quan ens volem fer associació. No? Doncs aquí hi ha 3 models d'estatuts perquè ens els podem fer nostres i també ens sigui fàcil a l'hora d'articular-ho amb l'Ajuntament. Perquè aquí el que remarquen molt és que la importància de la comunitat energètica és que tingui un interès d'ús públic, no? És a dir, que estigui obert a qualsevol persona de la ciutadania, que no estigui centrat en unes quantes persones, sinó que realment qualsevol persona del nostre territori es pugui sumar a la nostra comunitat energètica, més enllà d'establint quins són els mecanismes perquè se'n faci sòcia o pugui participar de la comunitat energètica. No? Però aquí són uns punts molt importants perquè això és el que ens permetrà que l'Ajuntament ens pugui donar uns acords més fàcils o menys, perquè al final, si tenim un interès públic, no, a l'Ajuntament també li interessa que tinguem aquesta vinculació. I per últim, l'últim annex és l'acte fundacional de l'associació, que també és una plantilla. Doncs tot això són annexos que podem fer servir per constituir la nostra comunitat energètica. Doncs sapigueu que aquí tenim alguns dels exemples per tirar endavant tot això. I ara en Roger ens explicarà la part d'entitats locals. Molt bé, moltíssimes gràcies, Joel. Doncs sí, continuarem amb el tema d'entitats locals, que també són uns actors imprescindibles i molt importants, i veurem fins a quin punt ens poden acompanyar i nosaltres amb elles, a les entitats, des de la perspectiva de comunitat energètica, doncs en el naixement, el creixement i en l'evolució de la comunitat energètica. Llavors, què entenem per entitats locals? Doncs entenem aquells col·lectius, tots aquells col·lectius que són rellevants per ajudar a difondre el missatge que emana a la comunitat. Poden ser altres entitats, o sigui, associacions, poden ser altres cooperatives, poden ser col·lectius de qualsevol tipus, que tenen alguns objectius, ja veurem, transversals, ja sigui medi ambient. Però, vaja, són aquells actors claus, aquelles agrupacions de persones del municipi, locals o del territori que poden ser diversos. No ens centrarem únicament en medi ambient. Ara veurem per què. A més, com que justament la comunitat energètica incorpora una cultura transversal, com en la comunitat energètica parlem de medi ambient, parlem de cultura, parlem d'educació, com la importància de que la transició energètica també apareixi a les aules i veure com podem fer difusió i context amb les criatures o amb els joves. També és un espai on parlar de cooperativisme, és a dir, un canvi també cultural. Hi ha molts municipis que encara no hi ha cap cooperativa, potser si hi ha alguna cooperativa doncs no té gaire potencial en el municipi, en el territori. Llavors, també és una manera de promoure aquests valors, els valors del cooperativisme i, sobretot, de l'economia social i solidària, que és el que persegueixen la majoria de comunitats energètiques, les que realment agafen els valors i la proposta de les directives europees, que és l'empoderament de la ciutadania, el promoure uns valors de transició energètica del 100% renovable, de passar d'un model centralitzat o de grans centrals cap a un model descentralitzat, on les persones passem a ser un actor més dins del sector energètic. No passem de ser simples persones usuàries o consumidores a ser persones que prenen decisions, que comencen a produir, a participar de projectes de producció i que també fan propostes per la transició energètica. Doncs aquí està la clau d'aquest tipus de projectes d'economia. Per això també parlem de participació, vulnerabilitat, les comunitats energètiques també agafen un valor social d'allà on l'administració pública té un paper fonamental, però les comunitats energètiques s'està veient com poden recolzar i donar més pes, donar més suport en projectes de vulnerabilitat. Doncs anem veient com de transversal poden ser les comunitats energètiques. Per això diem que és un canvi cultural sistèmic, totalment, on els canvis comencen a nivell local, en el mateix barri, municipi. Llavors, dit això, ens parem a pensar, però
aquí, per què ens esteu explicant? O sigui, què és important? Per què és important aquestes aliances locals o territorials? Doncs perquè sabem i ha de quedar claríssim a tota la ciutadania que la transició energètica es basa en un canvi cultural que implica a tothom. No? És algo transversal, és a dir, que han de formar part tant les persones des del seu àmbit privat, no? Des de les seves llars, com fins a qualsevol entitat municipal que també vulgui incorporar aquests valors de sostenibilitat, medi ambient i de transformació social, que cada cop n'hi ha més. Hi ha molts clubs esportius, entitats culturals que cada cop se n'adonen que el seu impacte és molt major si incorporen valors de transformació social, com és, per exemple, la cura del medi ambient, ja que qualsevol acció que arriben a fer, ja sigui utilitzar un espai de l'administració pública, un espai públic o el seu propi espai, viatjar per anar del seu poble a un altre o preparar un menjar, tot això té un impacte energètic i social que és aquí on es necessita, no? Aquest canvi cultural i aquestes propostes de què podem fer per ser més sostenibles, què podem fer per reduir els nostres consums. No? Doncs aquí ho tenim. Llavors, perseguim un model 100% renovable, eficient i en mans de la ciutadania. No? Anem cada cop sent més conscients, anem prenent consciència de quin impacte tenen els nostres actes. Llavors, d'aquesta manera ens articulem una economia més social i solidària. Cada cop anem entenent més la importància dels diferents principis que recauen en l'essència de l'economia social i solidària. I d'aquí passem a un dels principis del cooperativisme, que és la intercooperació. No? Intercooperació o també es poden dir acords de col·laboració, on la comunitat energètica, com l'actor referent en temes d'energia, no, local, doncs entra en diàleg amb qualsevol entitat, amb qualsevol persona del món local, del territori, i estableixen doncs, aquestes línies, aquestes premisses i aquest acompanyament que fins a dia d'avui igual a l'entitat, al col·lectiu, li ha costat una mica perquè no era l'objectiu principal del col·lectiu. No? Llavors s'estableix aquesta aliança, aquesta xarxa, per tal de promoure i potenciar aquests valors que en algun moment han sorgit però que necessiten d'algú que tingui aquest pes, no? Que tingui aquests objectius principals de transformació local. No? I d'aquesta manera és una manera... o sigui, aquest simple acte d'intercooperar o col·laborar entre entitats, entre organitzacions, doncs ja, si es fa d'una forma motivada, engrescada, que realment les dues parts s'ho creuen, doncs això empodera moltíssim, això enforteix molt més els dos col·lectius, perquè fa que tant els participants d'una organització com de l'altra es coneguin i vegin doncs, què fan uns i altres, no? I els hi dona més pes, els hi dona més reconeixement social i permeten arribar a molta més gent. Què més podem dir d'aquests acords de col·laboració o d'intercooperació? Doncs podem, per exemple, nosaltres ja hem començat a veure, no? Algunes comunitats energètiques ja s'han començat a preocupar per això. Han vist, hem d'arribar a més gent, com ho podem fer? Doncs comencen a treballar, no? I el que fan les comunitats energètiques és creant dues, tres, quatre persones que formen un petit grup de treball o comissió o com se li vulgui anomenar, per tal de que establir un pla de treball, un calendari, veure amb qui ens podem anar trobant, no? I anem dissenyant i implementant la proposta d'aquesta xarxa. Llavors, anem determinant quins vincles locals i territorials es poden donar i convocar aquestes reunions, convocar aquestes trobades i fer el seguiment corresponent amb cada organització. Llavors, com comencem? Enviem correus o, per exemple, si coneixem una de les persones referents d'aquella organització, doncs podem enviar-li
qualsevol cosa, trucada, un missatge per WhatsApp, Telegram, bueno, qualsevol via de comunicació és bona, no? Sobretot que arribi el missatge del motiu pel qual és important o tenim aquesta demanda de trobar-nos, no? D'explicar quin és el nostre objectiu, la nostra demanda i per què és important que ens trobem. Ho podem fer doncs, a través d'una reunió directa i personalitzada amb l'organització o podem fins i tot participar d'un espai on hi hagin diversos col·lectius. No? A vegades molts municipis tenen aquestes xarxes o aquests espais que organitza normalment l'Ajuntament, no? I allà doncs, també podem sol·licitar un espai per poder presentar-se, no? I poder donar-se a conèixer per si les organitzacions doncs, volen donar-li continuïtat. Sobretot de cara a establir acords de col·laboració i intercooperació, que això és el que pot arribar a enriquir ja. Això ja és nivell avançat. El fet d'establir acords de col·laboració o intercooperació amb organitzacions del municipi o del territori. Per què? Doncs perquè aquí ja estem agafant un document, estem dient què podem fer per ajudar-nos mútuament, no? I podem veure doncs, els motius, els principis que ens motiven a establir aquest acord. Podem definir també a què es compromet una organització, no? Aquí és on queda plasmat. No? Aquí ho deixem per escrit a què ens comprometem nosaltres com a comunitat energètica, a acompanyar a aquella organització i, per altra banda, l'organització amb la qual participem doncs, també se li pot atribuir unes propostes de treball, unes accions, les quals doncs, un compromís ferm per tal d'anar donant seguiment posteriorment. No? Llavors, què podem fer? Ens podem posar a disposició per preparar xerrades no? Com a comunitat energètica. Ara parlant, doncs, som la comunitat energètica. Què volem oferir a aquest col·lectiu, a aquesta entitat? Doncs els hi podem oferir xerrades, tallers, a petició de les entitats. Que voleu muntar una xerrada sobre la factura de la llum o sobre transició energètica o sobre un debat sobre què fer quan hi ha un tall de llum massiu. Doncs qualsevol debat d'aquest tipus o xerrada o taller pot ser benvingut, no? Per part de l'entitat. Podem també elaborar un document de compromís energètic o ambiental per tal que l'entitat tingui un context inicial, no? Llistes de propostes per àrees. No? O sigui, la comunitat energètica fa una proposta de document on hi hagin doncs, diferents propostes dins de... Per exemple, quan utilitzem un espai físic, què podem fer per reduir el nostre consum? Doncs que surtin diferents propostes, que d'això doncs, ja n'hi ha diverses fetes i això es pot trobar fàcilment. Podeu preguntar sense cap problema. Nosaltres, després en parlarem, sobretot perquè projectes de referència que han sortit es va donar sobretot a les escoles. No? Un projecte veurem a continuació. També podem parlar de mobilitat. No? Què podem fer entorn de mobilitat? Quan ens hem de desplaçar com a col·lectius, doncs, ja sigui compartir cotxe o mirar de promoure compartir vehicles elèctrics. No? O si són desplaçaments llargs, doncs llogar autobusos. Qualsevol proposta doncs, que permeti, són coses com molt bàsiques, però que de fet no sempre es considera. No? I el fet de que formi part de la idiosincràsia o d'uns acords establerts, no? Com a col·lectiu, com a entitat que es compromet a desenvolupar aquestes accions, doncs li donen com més visibilitat i més referència, no? Dins del municipi. Què més? En temes d'alimentació, sabem que l'alimentació no és el mateix menjar, o sigui, quan preparem dinars o sopars, que això ho fan totes les organitzacions, no? Tots els col·lectius, sempre hi ha botifarrades o paelles. Doncs amb aquest tipus d'esdeveniments també es poden generar propostes de treball per tal de doncs, promoure uns aliments de proximitat, de quilòmetre zero, ecològics. Sabem que també amb el tema de les dietes vegetarianes, veganes, doncs també hi ha un impacte ambiental també important, que sigui en aquests espais, no? Per tal de promoure aquesta consciència, no? Amb el tema de residus també hi ha un impacte energètic, no? I la reutilització o el reciclatge doncs, són fonamentals perquè inclús ja
encara a dia d'avui se'n veuen col·lectius que tenen incorporats aquests valors, però a l'hora d'actuar o d'organitzar activitats encara no tenen un protocol ben dissenyat i establert a l'hora de minimitzar, no, aquest impacte. Doncs, sempre pot ser d'ajuda. Llavors, a més, també podem fer difusió a les entitats participants en temes de comunicats o xerrades, intervencions que faci la comunitat energètica, és a dir, que aquella pròpia entitat ajudi a fer difusió i fins i tot promoure-les, a crear dins dels espais o a les xarxes socials, visibilitzar que hi ha aquests acords i que la comunitat energètica està treballant o està conjuntament establint unes aliances amb aquestes entitats que es comprometen a, a actuar d'aquesta manera, a actuar en pro del medi ambient i la sostenibilitat. Per part de l'altra entitat, organització, què més tindríem? Si passem de diapositiva podem veure que podríem enviar comunicats a totes les persones sòcies, notícia al weblog, notificant de l'acord, animant a associar-se a la comunitat energètica, per exemple. Habilitar un temps a la comunitat energètica perquè vingui en una assemblea o algun espai obert del col·lectiu, de l'organització, i es pugui presentar, i pugui donar-se a conèixer. Comprometre's també a presentar aquelles accions realitzades a partir de la proposta d'acords per a la reducció del consum energètic o ambiental. El fet d'anar compartint, ja hem fet totes aquestes accions i visibilitzar-les, això també és un motor de canvi, és un motor, és un espai, és una acció que visibilitza el seu compromís, com a motor, com a actor compromès en la transició energètica i en el medi ambient. I això sempre dona punts de cara a tothom, de cara a la ciutadania, de cara a l'Ajuntament, de cara a qualsevol administració pública, de cara a qualsevol actor, sempre enriqueix moltíssim, sempre que es promou tots aquests valors cada cop més. Bueno, de fet, ja veiem com ho fan les grans empreses amb els missatges que envien, que coneixem que són els greenwashings, però és la realitat. Si realment es posa a la pràctica, qualsevol entitat ha de poder visibilitzar-ho i donar-ho a conèixer de que estan realment per la labor. I llavors, d'aquí també anem als exemples que comentàvem prèviament, que un d'aquells actors que han promogut més el tema de la sostenibilitat, ho hem pogut veure. Joel, si passem de diapositiva, podem veure com els centres educatius, per exemple, ja porten molts anys, diria que ja porten uns 10 o més de 10 anys, perquè que jo recordi, sembla que ja el 2015 ja portaven com 2 o 3 anys ja promovent aquest projecte d'Euronet 50-50, on les escoles fan un treball de promoció de la reducció dels consums, primer a través de pràctiques, de bones pràctiques en temes energètics, i després es van fent inversions a partir dels estalvis, i una part va per inversió de més material que pugui ser més eficient i ajudi a reduir cada cop més els consums energètics, i per altra banda hem estalviat també en temes econòmics. Això també es pot revertir en material educatiu, en material que l'alumnat acaba decidint. Això, cada escola era sobirana i ho decidia, establir els seus processos, però era molt enriquidor perquè en molts centres que van voler dur-ho a terme, dur-ho a la pràctica, es veia com l'alumnat prenia part en assemblees o en presa de decisions o en votacions simples en què volem que es destinin aquells diners que hem arribat a estalviar. És una manera també d'anar conscienciant i sobretot si es pot visibilitzar l'impacte ambiental que s'ha aconseguit per tal de reduir els consums. I també hi ha altres projectes que s'està sobretot promovent molt des del sector cooperativista, que és el d'escoles resilients, que tenen com objectiu principal capacitar les escoles i proporcionar recursos per fomentar la sostenibilitat, la resiliència enfront
els desafiaments actuals, com pot ser la crisi climàtica, i llavors es centra en 3 àmbits claus: la transició ecosocial, la sostenibilitat dels equipaments i la part educativa. No? I concretament a escoles resilients doncs, ho impulsa entitats com Batec, Aigüesol, no? Que són cooperatives de l'economia social amb les quals estem en contacte i realment hem anat fent seguiment de la feina que han anat fent. Està Societat Orgànica, la COL, Vector 5, Azimuth 360 i Escoles COP, no? Les escoles cooperatives que han pres part també doncs, un dels principals valors del cooperativisme és també el medi ambient, doncs aquí han pogut desplegar diferents accions. Si aneu a la pàgina web, que us la deixarem aquí, teniu l'enllaç escolesresilients.batec.com, allà podreu veure molta més informació i tot el que s'ha anat fent en aquest treball. I llavors, fent aquest comentari o exposant aquestes referències, si us sembla bé, passem a un torn de debat i preguntes, ja sigui doncs, que ens pugueu compartir experiències que heu viscut o que heu conegut i que vulgueu compartir, o dubtes que us hagin sortit durant la sessió. Benvinguda siguin. Hola, jo no he dit res fins ara perquè estava amb els nebots i tenia tot tancat perquè feia molt soroll. Acaben de marxar, no sé si em sentiu. Perfectament. Sí, Endavant, doncs, Pere. no, res, no, molt interessant perquè precisament els dos temes que heu tocat, la relació amb l'Ajuntament i amb les entitats, és un tema que ara també tenim calent. Nosaltres som de Sant Vicenç de Castellet, és Castellet Sostenible, que fa un any i mig que hem arrencat i també estem pendents ara del fer implementa i tot això. Però ja, per exemple, ja tenim amb l'Ajuntament no va ser una sessió directa, sinó perquè el secretari de l'Ajuntament tenia una miqueta de pessigolles a l'hora de fer una sessió directa i va preferir fer un concurs una miqueta amanit perquè només hi poguessin presentar-se comunitats energètiques i d'alguna manera no s'ha presentat ningú més que nosaltres, o sigui que ha anat molt bé i ara estem pendents d'un aval que hem de presentar perquè es passi per ple i s'aprovi definitivament. Però també estem pendents, i tenim aparaulat també que amb una mobilitat compartida d'un cotxe elèctric ells l'agafin de les 8 del matí fins a les 2 de la tarda, que també això ja d'alguna manera ja cobreix la despesa que té el cotxe, no? Com aquell que diu. Vull dir, estem molt animats en aquí i ens ha anat bastant bé. I amb el tema d'entitats, el que comentaves, no sabem ben bé com arribar al tot. Sí que he pres nota que comentaves aquesta cultura transversal, que d'alguna manera contagiar-los en aquesta línia, fer aquestes aliances i poder sí que crear dintre de la nostra comunitat una comissió de 3 o 4 persones que es dediquin bàsicament a fer un calendari de treball amb els altres grups, amb les altres entitats, perquè a vegades quan diem, va, anem a parlar amb les entitats i ho parlem amb el grup motor, que som 10 o 12, tothom diu que sí, però ningú fa res, no? A vegades aquestes coses van millor fer comissions i així arribar. O sigui, no, jo, perfecte, m'ha anat molt bé escoltar-vos i enhorabona i gràcies Joel i Roger perquè ha sigut molt interessant. Gràcies a tu, Pere, per les teves paraules. Sí, la veritat és que una de les coses que sí que estem detectant, no, és que les comunitats energètiques que no és que més funcionen, sinó que funcionen més de forma més àgil, no? Són les que s'han repartit per comissions i per tant, són 3 o 4 persones que s'encarreguen d'un tema i l'únic que fan és compartir-ho amb la resta, no? I que, per tant, arriben a més llocs, no? I de forma més ràpida. Llavors, és una manera molt fàcil, no? de poder anar treballant en els temes i poder arribar a tots, perquè quan comences a pensar en comunitat energètica i fins on pots arribar, no veus... És com el mar, no? No veus mai on és l'horitzó i quan hi arribes veus que encara hi ha més enllà, no? Sí. I la veritat és que, enhorabona per aquest acord amb l'Ajuntament, encara que sigui per concessió pública, no? Al final és que us en podeu beneficiar vosaltres i aquest és l'objectiu, i sobretot això de la mobilitat elèctrica compartida, que és una fórmula molt bona, que és cert que l'Ajuntament encara són una mica reticents, però que és veritat, no? Que al final l'Ajuntament amb els seus horaris doncs és perfectament compatible que després, no, els caps de setmana i les tardes se'n pugui beneficiar la comunitat energètica i, per tant, molt bé, enhorabona per aquests acords. Aviam ja, a veure si se segella d'alguna manera ja definitivament. Doncs sí, Pere, jo afegir el Joel és molt important que si realment ens ho creiem. Sí que és cert que dins del calendari o de l'evolució d'una comunitat energètica, depenent de les persones que siguin, doncs òbviament al principi hi ha un procés de definició, d'estructuració, no?
ordenar doncs, els nostres principis i tot això. Però un cop ja es té clar la missió, la visió, els valors de la comunitat energètica, a partir d'aquí ja anem a compartir, no? Un cop ja ens comencem a obrir la ciutadania, doncs sempre tenim en ment de convocar sessions obertes i que vingui qui vulgui. Però el fet de convocar, o sigui, convocar trobades directament amb les entitats i col·lectius o amb l'Ajuntament, no? Amb l'administració pública, com deia en Joel, que és tan important doncs, tant com el govern, no? És qui pren les decisions, qui té el pes rellevant com l'oposició, no? Que els partits de l'oposició allà aquí poden intervenir, també poden, o sigui, han de ser conscients i poder tenir un vincle com qualsevol altre actor important dins del municipi, doncs això sempre ajudarà molt, no? a arribar més gent i sobretot això, calendaritzar, no? Tenir clar, doncs, veure amb quins volem convocar, perquè, clar, després siguem realistes, hi haurà algunes organitzacions amb qui no estarem còmodes o a gust. Això ja cada comunitat energètica és sobirana i haurà de decidir amb qui es vol trobar o no, però els col·lectius principals afins amb qui es comparteixen els principals valors i la cultura que es pretén difondre, doncs per descomptat que amb aquelles organitzacions seran les primeres i això, i proposar-los d'això, de que inclús formin part de la creació d'un conveni o un acord de col·laboració, d'intercooperació. Col·laboració és principalment amb entitats o associacions o col·lectius. Un conveni d'intercooperació ja seria un conveni entre cooperativa en cas de que la comunitat energètica sigui una cooperativa, doncs faci amb una altra cooperativa, no? I hi hagi com un vincle recíproc, no? Que hi hagi una retroalimentació o que hi hagi una simbiosi entre cooperatives, no? I us ajudeu mútuament. Però vaja, que podem deixar-ho com a acord de col·laboració, no? Perquè principalment seran associacions o col·lectius o entitats afins. Llavors, això, veiem com ens podem ajudar, podeu preguntar-nos, nosaltres si ens pregunteu, si ens envieu correus, doncs us podem fer aquest exercici també de recopilació de material que hem anat fent i detectant i a partir d'aquí doncs, endavant amb l'intent de treballar amb altres organitzacions. Sí. Home, nosaltres sí que hem donat, no sé, parlaves tu abans, el tema de, bueno, que jo al nostre poble hi han com 50 associacions, però no hi ha cooperatives. Llavors la gent està molt acostumada a la feina, al tema associatiu, no? Quan ja parlen d'una cooperativa ja es pensen que és un tema més empresarial. Llavors marquen com una medida de distància. Això ens costa una miqueta perquè fins i tot a vegades hem pensat som cooperativa però també fem-nos associació perquè potser tindrem la manera més fàcil d'entrar a les altres associacions. No ho sé, però sí que també és veritat i que ens passa a tots que totes les juntes hi ha poca gent, van molt estressades, són feines que fan a més, no? De grat, però que d'alguna manera no els sobra el temps i ara aquesta època de finals de temporada, de cloendes i tot això, no els busquis perquè estan molt ocupats. Llavors sí que hem vist que els únics jocs que hem pogut fer una petita entrada són mesos tontos, per dir-ho d'alguna manera, com gener-febrer, en què ni comencen ni acaben, perquè d'alguna manera tots tenim el temps molt just, no? I, bueno, si alguna vegada arribem a acords de col·laboració, escolta, ja farem cava perquè ja se representarà ja que estem a un segon nivell, ja. Sí, jo us volia fer una pregunta a Pere Anton. No sé si m'escolteu. Sí. Sí, era el procés que vosaltres heu seguit és presentar la iniciativa o la proposta directament al secretari de l'Ajuntament o a l'interventor, o l'heu passat per algun partit o per l'alcalde? Sí, vam passar per l'alcalde i pel secretari. Tenim un secretari que s'ha Vicenç de Castellet, que és el Bages, que ve de l'Osona, llavors estava molt sensibilitzat més ja amb comunitats energètiques d'allà, tot i que no va veure clar el tema de la sessió així directa, no? Llavors, nosaltres vam entendre perfectament que a vegades aquestes coses volen estar més tranquils i d'alguna manera no volen veure's lligats pel futur per si hi hagués algun problema en el futur i va optar pel concurs. Ja dic, ens va fer un concurs molt lligat a les nostres possibilitats i de tal manera que no s'ha presentat ningú més. Però sí que ja ens va dir l'alcalde que això en funciona, el secretari és determinant,
i la flexibilitat que tingui, la mà esquerra que tingui, bueno, pot ser important a l'hora de complicar les coses o no. Aquest ens les va complicar una mica d'entrada, però ens ho ha facilitat després, també. Val, aleshores, només per si pot servir el vostre exemple, no? Ja que heu obert pas, després, l'aval aquest, en què consisteix? És un aval? L'aval em sembla que és un aval quan fas un concurs d'aquests i val, surts com a sí, guanyador. És un econòmic. concurs estàndard que té tothom, sigui el concurs que sigui, que són uns diners, em sembla que t'estic parlant que menys de 2.000 euros, que has de deixar com a aval d'alguna manera, de per si d'alguna manera et retires o passa alguna cosa i d'alguna manera no fructifica tot el Val, projecte sobre això, que tens. perdona que t'interrompi, Ira, sobre això heu demanat, per exemple, una pòlissa d'assegurança per si de cas, no sé, jo què sé, canvien l'alcalde o dimiteix o se'n va el secretari. Em sembla que tot això ja està lligat en el tema del concurs. Tots aquests temes que si algú t'estira enrere o nosaltres o ells, tot queda cobert d'alguna manera. Val, i aleshores després ja és el mateix el que ja us inclou en l'ordre del dia del ple de l'Ajuntament? Sí. Nosaltres estem esperant el dia que rectifiqui del tot en el ple, perquè, com també deien ells, és important una foto amb l'alcalde o els regidors corresponents de Medi Ambient o el que sigui, perquè d'alguna manera et mostris a la ciutadania, no? Perquè d'alguna manera se'n donin compte que és un projecte de veïns i no un projecte d'unes persones, sinó és un projecte pel poble, no? I les fotos amb l'alcalde, amb l'Ajuntament és bàsic. Fins i tot estem intentant que hi haguin tots els regidors de tots els partits de Sant Vicenç, allà amb la foto final, perquè d'alguna manera representem a tots, també. Val, heu fet, no sé, moltes felicitats, no? Encara una pregunta més. El vehicle que heu pogut aconseguir, ja el teniu? No, estem també pendents del Implementa, que vam demanar també per mobilitat. Si d'alguna manera ens estan dient, arriben els rumors de que d'alguna manera el que se va demanar es donarà, perquè d'alguna manera ens sobraven alguna de diners en el Implementa i que allò es confirmava. No tenim, sabem quin model és, sabem com ha d'anar, volem acabar de lligar el tema amb l'Ajuntament per aquestes 8 hores que tinguin el cotxe al dematí, i estàvem parlant d'una furgoneta cap als 30 i escaig mil euros, que d'alguna manera ens cobreixi aquestes expectatives que tenim per tots els ciutadans. Sí que amb Som Mobilitat vam fer una sèrie d'enquestes i també t'he de dir que no van ser el que esperàvem nosaltres, el que passa que sí el suficients com perquè amb les 8 hores de l'Ajuntament a les tardes puguem acabar de rematar una mica el tema de compensar el finançament. Val, moltes gràcies, Pere Antoni, moltes felicitats. Bueno, estem arrencant, vull dir, no tenim res encara. Molt bé, per començar a arrencar, Déu-n'hi-do, Pere? Vull dir que molt bé. Vull dir que no tenim res físic per oferir als socis, ni tenim 42 socis, però són socis una mica com nosaltres, no? De consciència, que de seguida que va veure que hi havia el projecte es van animar. Ens costa molt arribar a l'altre soci que no és de consciència, no? Que aquest sí que poder espera que tinguem alguna cosa sòlida, com una coberta o com un cotxe, per llavors donar-se compte que el projecte va en sèrio, no? Sí, hi ha els socis convençuts i els socis perquè ho veuen, no? Llavors, Sí, falta aquesta segona part. I tant. Sí. Perfecte. No sé si teniu algun dubte o algun tema més que vulgueu... Sí, digues. No sé si a banda de la furgona implementéssiu les bicicletes elèctriques, no deixeu de fer, no sé si ja teniu un carril bici a tota la ciutat, però vaja, no deixeu de fer-lo. Sí, no, ens centrem en 2 projectes o 3, que també fem auditories energètiques també, però ja no volem ampliar més perquè ja aquests ja els portem molt justets i llavors ja serien coses més de futur. Molt bé, perfecte. Doncs, si no hi ha res més, fins aquí la sessió d'avui. Recordar-vos que era l'última sessió d'aquestes que teníem programades. Ara hem de deixar passar l'estiu, valorar si en vindran de noves, si no és una incògnita que ara mateix no sabem, però esperem que almenys amb aquestes sessions que hem fet fins a dia 8, que recordeu que estan al fòrum, també estan al YouTube, tant amb la presentació com amb els enllaços de les presentacions, perquè podeu consultar tota la documentació que s'ha anat generant i que s'ha anat facilitant a tothom. Així que gràcies per la vostra assistència i esperem que
sortiu una mica més convençuts i amb una mica més de coneixement del que heu arribat avui aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies per la informació. Moltes gràcies. A Bon vosaltres. estiu. Bon estiu. Això, bon estiu. Adéu. Moltes gràcies i bon estiu. Adéu. Us passo el